De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora y hasta verano, durante los próximos seis meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra. más rápida del país. Hola, molt bona vesprada. Eh, per a fer el programa, el magazín de Telesafor ens hem vingut així en ple passeig de les Germanies de la ciutat de Gandia. Per què? Perquè ens hem vingut a una de les tres oficines de l'agència immobiliària de Mar Blau, Experts Immobiliaris. I per què estem així? Perquè perquè aquesta empresa va ser el patrocinador dels directes que fem en Telesafor, la televisió de Gandia i la comarca, directes, ja saben, de futbol, de bàsquet, i ens hem vingut així per aprofitar aquest nou patrocini per a parlar d'un sector que ha evolucionat molt al llarg dels anys i que també ha patit més d'una crisi, l'última, amb motiu de la pandèmia de la Covid-19, eh, que ha trastocat la forma de treballar d'aquest de esta, este sector immobiliari. Però estem parlant d'una empresa que va complir 40 anys d'experiència en aquest sector. Així és que moltes coses de les quals parlar. Anem. Comentàvem, eh, estem aquí en Mar Blau, expertos immobiliaris, que és el nou patrocinador dels directes de l'esport, d'aquesta casa de Telesafor, de futbol, de bàsquet, no anem a parlar d'esport, perquè jo no sóc el periodista adequat de la casa, però això ja tenim a tot un expert, com és el nostre company Marc Oliva. Però sí, anem a aprofitar aquest nou patrocini dels directes d'àmbit esportiu, de Telesafor, la televisió de gan de la comarca, per a conèixer un poc més eh, quina és l'actualitat en aquest sector eh, de la immobiliària. Parlem amb tot un expert que està al capdavant de Marc Blau, experts e immobiliaris des dels seus inicis. Víctor Timoner, bona vesprada. Bona vesprada, gràcies per... Bueno, Atendre. un plaer vindre. Así, eh, estem a l'oficina del Passeig de les Germanies de Gandia. És una de les tres oficines, perquè Mar Blau, expertos immobiliaris, són tres oficines, no?, les que conteo. Tres oficines. Una, la, diguem, l'oficina principal, que és la que va in... vam iniciar el seu eh, l'activitat en 1983, ah. que és Passeig Marítim 95, en primera línia de platja, Després tenim aquesta i tenim una altra, que és la que gestionem el que és l'edifici Pere de Mar, que és un edifici eh, dedicat exclusivament al lloguer de vivendes turístiques i, i per a estudiants en de, durant l'hivern, que eh, està oberta a qualsevol client, evidentment. Ara parlarem perquè deixa pesat més de l'àmbit turístic o més del sector de la compra-venda immobiliària típica, habitual, eh, però abans ha te vostè des de 1983. 83. Estem parlant de quasi 40 quasi anys d'experiència. d'experiència, sí. Nosaltres eh, vam vindre, nosaltres començar, eh, bé, bueno, nosaltres començar tres socis, actualment sóc jo l'únic soci propietari de la immobiliària, uh -huh. però en el seu dia experi experi eh, teníem experiència en altres immobiliàries, uh -huh. vam decidir obrir en el 83 i gràcies a Déu, hasta uh -huh. ara, fins ara estem eh, aguantant a pesar de totes les crisis que hagin pogut sí. passar i de moment aguantem el tipus, gràcies a Déu i gràcies sobretot als nostres clients que continuen confiant en nosaltres després de tants anys. Ah, deia vostè, ja, de que he començat molt jove, esta, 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 esta experiència sí. eh, empresarial amb Marc Blau, expertos immobiliaris, ja venia d'altres experiències. No s'arrepentís mai? En, algú, en cap moment s'arrepentís d'haver après, après aventura empresarial? No, no, que va, tot el contrari. Jo penso que és un plaer, una satisfacció personal. El Borer, que van ser molt precoços a l'hora d'obrir l'activitat eh, empresarial, 21 anys, Ajá. A mí me mal, yo veo que la chencho ve actualmente y ve que lo mejor, no, o ve no tener el apoyo, que tal vez que va a entender nosotros, o el espíritu de, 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 de aventurer que va a enlanzar. Pero vamos, eh, nosotros va a entender claro que volví a entrar en esta actividad. A mí me encanta esta faena. Eh, la satisfacción más grande que puedo entender es Juan Lidonel, la Nora al que acaba de uh -huh. adquirir una vivienda o que acaba de vender la vivienda. i aquesta és es la nostra, la nostra missió eh, en aquesta tasca, en la qual estem contentíssims de, després de 3.000 propietats venudes, uh -huh. en el que és la comarca de les Afors, especialment en Platja i Gandia, Pues penso que és un bagatge que és molt important i, sobretot, molt satisfactori. Mm. Uh -huh. Víctor, que el sector de, de la ha canviat molt en els quasi 40 anys d'experiència, de, de, de trajectòria empresarial de Mar Blau, expertos immobiliaris. Mm, recorda com van ser els inicis? Van ser fàcils, complicats? bueno, era com tot, era difícil, era un altre sistema. O sigui, ha, ha canviat molt la evolució en quant al tema, sobretot, de comercialització. Diga'm, ah. Diguem, tots, tots sabem que eh, internet eh, va, ha fet un canvi eh, en el sistema de vida tradicional, sobretot en el tema de consum. Sí. Els hàbits de consum han canviat. El HNDB 60 en casa se compra. Afortunadamente, nosotros, eh, quien compra una propiedad, avanza siempre la visita. O sea, yo no puedo comprar una propiedad que posiblemente siga la operación más importante económica de la nueva vida ah, y no puedo eh. agarrar y por teléfono borrar una foto, siga suficiente para adquirir la propiedad. Necesito borrar para borrar ver el entorno, para borrar sin activitats molestes, si està en el lloc que jo vull, o sigui, si té les prioritats que uno busca a l'hora d'adquirir la vivienda. Claro. Afortunadament per a mosatros este client encara visita propietats. Per això, eh, nosotros, eh insistim i potenciam molt la visita a la propietat i continuem en aquesta tasca. Sí que és de veres que el que és l'atracció la al client, abans es feia a la millor editant folletos o fent publicitat i avui en dia tots van a buscar el que és la, la web. Entonces potenciem més eh, eh, l o sigui, la presència en els portals més importants mm. i en la nostra pròpia pàgina on eh, nosaltres publiquem tots els productes i ahí és el diguem, on la gent veu l'atractiu de, de la propietat i és mm. quan ja fa la visita o determina la visita. És claro. un canviar. primer contacte eh, sí. a, en un clic a aquesta pàgina web, eh, que la tenim marblau.info, aquesta és la, la web, però clar, com vostè comentava, sí, un clic d'un primer contacte, claro. però és important deixar eh, el contacte claro. físic, l'acompanyar, bueno, perquè són molts els factors claro. eh, que influeixen a l'hora de trobar la nostra vivenda ideal, des de comentava, aquest entorn en eh, quant a final, veïns, eh, peis, claro. paisatge... Molesties, eh, orientacions, eh, orientacions, com evitar, com a ser que sigui més, més calorosa o més fresca si és que es busquen estiu, un poc en l'entorn, no? És a dir, i ahí és on nosaltres pense que tenim molt que aportar, sí. perquè eh, nosaltres sí que coneixem el producte i coneixem perfectament què característiques específiques té cada. Ja no soles, els gastos de comunitat o quins gastos eh, més poden hi obrir, si està prevista una reforma important de la finca, que moltes vegades s'han vist desgraciadament sorpreses de comprar una propietat i veure de que després es generen derrames que no estaven previstes o no, estaven, no s'havien dit i el comprador s'ha vist en un problema. O sigui, nosaltres el eh, que fem és una eh, operació que garantim sempre el bon fin de l'operació, o sigui, sea, sense que estigui lliure càrregues, que estigui al corrent, que no es quedi ninguna eh, eh, despesa pendent de pago i, sobretot, que no hi hagi sorpreses posteriors, mm, que és una cosa que, desgraciadament, moltes vegades acudixen a nosaltres quan ja han fet l'error. Eh, no intentem ajudar, però ja és tard. Ah, eh? Per tant, eh, Mar Blau, el que es genera és confiança absoluta, professionalitat. Jo suposo que, quant al producte que s'ofereix, mm. sigui per a venda, sigui per a lloguer, hi haurà varietat perquè eh, el, el perfil del client és també molt, molt variat. Bueno, claro, nosaltres toquem tot el pal immobiliari. Nosaltres fem operacions des d'un trastero, un simple trastero, nosaltres estem venent a cotxeres, eh, fins a eh, hotels. Nosaltres hem fet operacions d'hotels i d'hotels uh -huh. importants. És dir, el eh, que intentem és comercialitzar tot això que és sector immobiliari. Tenim capacitat, perquè tenim un fons de comerç molt important, molts clients de molts anys, Entonces, cuando eh el cliente, el vendedor eh contrata la nostra gestió, lo que hacemos es un estudio distributiu, exhaustiu de bona missió producte on en podem enfocar i on podem trobar el possible comprador. Sí. Tenim arxius Profits, però a banda d'això també ha possibilitat d'intentar buscar eh a tres compradors, tan nacional com internacionalment. Nosaltres tenim clients en tot el món. Tenim clients en Estados Unidos, en Canadà, en Emiratos Árabes Unidos, en Kuwait, en uh, Oman, ah, ah. En, tos, en Hong Kong. Es decir, nosotros tenemos clientes en todo el mundo, debido la nuestra actividad eh, mes turística también. Es decir, sí. el yogurt de apartamentos conduía posiblemente en la inversión de una compra de los apartamentos. De ahí el origen, de eh, nuestro origen es alquiler de apartamentos, todo inquilino es posible comprador uh -huh. y al mismo todo comprador puede tener una inversión alquilando el apartamento. ah. añadimos el complement. Entonces era dos funcions que fusionaven perfectament i ens eh, donava eh, més possibilitats per poder continuar, o sigui, sea, per poder ah. ser exitosa la, lo que és la, ah. Ah. el sector. Eh, eh parlem, eh, Víctor, de dos, dos àmbits diferenciats. Eh, al principi comentàvem la immobiliària operacions de compra-venda habituals no? en el sector de la però també en el sector, centrar-se en el sector turístic. De fet, hi ha tot un edifici, ah eh, que Mar Blau compta com a apartaments turístics, un sector eh, que continua eh, tenint eh, molts clients, cada vegada més la gent que es fixa en la platja de Gandia per a fer aquesta inversió. Sí, anem a veure el que és. Eh, actualment, o sea, nosaltres gestionem un edifici sencer que tenim 90 apartaments, el qual lloguem, de, per exemple, en hivern, tenim tot tipus de, en guany tenim un bon hivern, n'hi ha molta gent de Madrid que, o de fora de Gandia que ha vingut a passar eh, degut a la circumstància del Covid ah. pues volia aïllar-se una miqueta de lo que era eh, la seva eh, ciutat habitual el seu entorn habitual per lo que ha pogut border o lo que ha pogut viure ah. i així estava molt més tranquil entonces han tingut un hivern molt, molt complet en aquest sentit tenim estudiants, portem estudiants xinos per exemple, en companyia de la universitat Eh, Erasmus, en el moment que estan, mm. també portem, i a banda d'això, pues, qualsevol tipus de persona, per exemple, tenim clients que són parelles recent separades, sí. que necessita una alternativa d'una vivienda durant un mes, un mes i mig, doncs pues, l'avantatge que tenim nosaltres és que ni paga eh, comissions, en aquest cas immobiliàries, sinó que entra directament a l'apartament, preus en són molt, molt competitius, i paga el, el lloguer i el que és el consum que té i en la, en la possibilitat de no comprometre's a res. O sigui, un mes, un mes, acaba el mes i sin compromiso. Quiero renovar, si n'hi ha disponibilitat de renova i ja està. I després, el que és l'estiu, treballem pues, doncs, ja en el que és el turista habitual. Nosaltres treballem molt en grups d'empresa. Nosaltres fa molts anys que tenim una sèrie de clients que, gràcies a Déu, continuen estant amb nosaltres. Empreses de primer ordre, com són Telefónica, Repsol, el Banc de Bilbao, el Banc d'Espanya, eh, cisternes reunides, és a dir, que contraten apartaments pel, eh, pels seus treballadors durant tot el període Exacte. estival, el qual pues, facilita un poc la gestió i damunt vos pues, portem un client que, eh, en definitiva, pues, està a gust, eh, s'acopla perfectament a la platja Gandia i, i és la nostra missió intentar pues, donar-los mm la millor qualitat possible en els apartaments. Ah. Eh? Eh, Recorda vostè aquests moments, perquè estem parlant de 1983, com a sí. l'inici no, de, de Mar Blau, Experts immobiliaris, en aquesta primera, primeríssima línia de la platja. Sí. Eh, va ser un, un moment molt especial. Eh, no sé si va marcar, podríem dir, que va marcar un vegada després eh, l'aparició no, d'aquesta primera oficina en la primera línia de la platja. Sí, nosaltres veníem d'una escola anterior, jo ja havia treballat en dos immobiliàries, en la qual havia dirigit una, i, i entonces la nostra experiència la van traslladar al nostre, eh, uh, uh, ja, diguem, van ser novedosos en moltes matèries, sí. vam entrar molt bé, n'hi havia espai, portà... sempre han tingut una relació extraordinària en la competència, nosaltres diguem que la competència eh, és bona perquè ens eh, incentiva i, i, i deprenem molt, de lo que la competència és, igual que jo penso que algú haurà de pres de lo que nosaltres hem pogut fer. Mm. -hmm. En dir, que al final eh, eh, van tindre, el eh, que comentàvem, van tindre una experiència, van ser innovadors en moltes coses, en... la veritat és que ens van anar molt bé i de moment continuem estant ahí i jo segurament, bueno, quan tinc continuïtat en... En una filla meva, pues, espero que ja eh, acabe, jo puc jubilar-me, retirar-me uh -huh, uh -huh. i descansar, que ja està bé, uh -huh. i que ja sí. Uh -huh. continuï l'activitat que, Sobre todo para respetar a los nuestros clientes. nosotros tenéis clientes de FA 40 años que vienen y son asiduos, vienen a tener matices apartamentos o es compradores. A mí ven en casos, FAPOC va a querer una hija de un propietario que te compró una, una vivienda hace 35 años. ¿no? Y lo más curioso es que siempre me recuerda el cliente. O sea, yo no sé, <laughs> tengo memoria, afortunadamente tengo buena memoria, lo cual es de agrair. Y iba a tener una. Eh, una grata experiència en l'adquisició okay. i ara pensem nosaltres per a poder vendre. Això mm -hmm. és la major satisfacció que pugui tindre un empresari, el reconeixement per part del eh, client a la teua llavor. Això és la nostra missió. Però això és eh, fidelitat absoluta que demostra Totalment. el client, no? Totalment. Ah. N'hi ha que donar-li, eh, eh, jo penso que el que he de fer és demostrar la teua eh, honestitat, la teua transparència i el teu saber, el teu saber fer en la mateixa faena i després simplement donar la narabona i no, i no cas que ja volveran. Per Perquè estan contents. Mm -hmm. És el nostra... Eh, això fa que siguin ja quasi 40 anys, eh, estem quasi en el 40 aniversari de Mar Blau, expertos immobiliaris, mm. -hmm. positiu però en algun moment durs. jo no sé l'últim, este últim, portem ja un any de pandèmia de la Covid-19 eh, que ha afectat a molts sectors, Eh, s'ha paralitzat molta activitat, suposa que el tema de l'immobiliari, el sector immobiliari també. Marc Blau ha, ha patit aquest céssit d'activitat. Sí, totalment. O sea, nosaltres, eh, uh, eh, ha sigut terrible. Nosaltres ja hem passat diverses crisis, jo vaig passar tres crisis immobiliàries i nosaltres estàvem eixint, ens començàvem a eixir de la crisi més llarga que hem viscut, que és la del 2007-2008. Ens començàvem a recuperar, tant en el que és els alquilers com en la venda es començava a repuntar una miqueta tot i de repente estalla per el tema del Covid. No? A més, ens pilla poc, un poc a tots eh, eh, en, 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 en el poc canviat, perquè era cara l'estiu, nosaltres teníem ja totes les reserves, jo per exemple tenia tot el bloc ple. I de sobte eh, va entendre que posar la gent en alerta, al cap de pocs temps es comencem a veure eh, que anava a obrir-se, l'apertura i tal, es comencem a recuperar a tota la gent de es comencem a... L'edifici, en el mes de febrer, per exemple, el teníem ple i es va buidar per les anul·lacions i, llavors, vam necessitar, una altra vegada, contractar la gent per començar a treballar i a fer la gestió d'omplir l'edifici. Tornem a fer-ho, torna a vindre la crisi, que, en aquest cas, ens va afectar a Gandia directament per una... Eh, notícia que eh, que va eixir a nivell nacional, que en Gandia s'havia havia detectat en un autobús que arribava a Madrid un sí. senyor que portava el Covid i això va, es va produir un efecte eh, dominó que es van tornar a anul·lar totes les reserves que s'havien fet, lo qual vol dir que van treballar el triple per a fer la meitat el resultat va ser la meitat d'ocupació, bé, bueno, meitat, més o menys 60 o 70% d'ocupació en alguns moments, però evidentment va ser un any molt, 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 molt complicat. Mm. Enguany, En guany, la veritat és que l'altre dia ens cridava pues, un operador, Booking, que diguem que enhorabona, felicitem perquè estàvem repuntant en, en reserves, la qual ens pues, dona una certa satisfacció i una certa eh, esperança que ara l'estiu que ve, que al el futur però al mateix temps estem assustats per la moltes vegades és responsabilitat del comportament general, que no respetem per a intentar eixir d'aquesta malaltia, d'esta malaltia, d'esta passa que estem passant, sí. el més possible, n'hi ha que ser una miqueta caus i demés. Està costant molt, molt d'esforç a tots eh, i, i estem patint molt, però bueno, tenim l'esperança que un moment o altre I que en el moment que es gam, en el moment que es vega, eh, estic convençut que hi haurà una recuperació. Mm. Per què? Perquè és evident. O sigui, la gent està en casa, no està consumint, té ganes de consumir, eh, té ganes d'eixir, té ganes de viure, s'ha de donar compte que la vida és més important de del que moltes vegades eh, eh, es valora o pensem, i a partir d'ahir, o sigui, nosaltres ho notem, n'hi ha una certa eh, necessitat, sobretot de la gent que no té el que nosaltres tenim, que és el clima, la climatologia, i aquest sistema de vida que tenim, sobretot en el Mediterrani, i estan ansiosos per vindre i viure i, i, i viure-ho, no? Mm. Entonces, això és es l'esperança que ens queda, o sea, esperem que tal. I això es en el sector turístic purament dit. I en el sector immobiliari, evidentment, també. Perquè, evidentment, nosaltres treballem Sobretot, si vas a parlar d'inversors de fora del, de lo que és la plaça, de fora de Gandia, no poden desplaçar-se, no poden veure les propietats. És impossible que la venda es pugui realitzar i després a nivell local sí que és de veres que està menjant-se, però tal vegada que un dia patís una situació econòmica una miqueta més greu de lo normal en altres poblacions, estic parlant de 40 km al sur, sí. per exemple, els sectors immobiliaris en aquella zona, el valor eh, ha repuntat, en Gandia continua, està prou estancat, o sigui, no s'ha recuperat en l'alegria que nosaltres pensàvem, està, de fet encara està, hi ha operacions que realment eh, semblen ridícules per als preus que estan pagant-se, nosaltres seguim tassaors, jo tasse, i moltes vegades les tassacions eh, no entens, o sigui, per baix del preu de mercat. bueno, pues, doncs, eh, i n'hi ha gent que sap aprofitar les ocasions per a eh, apuntar-se, sobretot en producte bancari, que nosaltres també treballem en ell i estem veient-ho. No? Entonces esperem que, que tot això es recuperi. Té que recuperar-se com? Primer que res, generar estabilitat en la feina. La gent que desgraciadament està patint eh, ERTEs o despidos o tancament d'empreses i automàticament eh, en el moment que tot es posa en marxa pues, eh, les ganes per a comprar. Tot el món vol una vivenda, tot el món sap que la inversió en el sector immobiliari és una inversió... ya no necesaria, pero sí conveniente, pero yo puedo vivir de yogur, pero lo que es una inversión del tablay es como una vidriola que han enguardado y es, en el fin y al cabo, eh, lo que, eh, algo que es queda, ¿no? un patrimonio. Nosotros en el, el latín, el, el, en diferencia con los jodos, aquí piensan mes al día y no piensan en, en la inversión futura. En España somos más latinos, igual que los italianos, y lo que queremos es... Eh, eh invertir tener nuestro hogar y és posible que nuestros hijos lo hereden. Así. Y se bueno, y y para eso estamos nosotros, para intentar aconsejar que les inversiones es facen, eh correctamente, que quan vage a comprar una propiedad, sapies que vas a fer una inversió, mm. que vas a disfrutarla seguramente amb mucha segurament, satisfacció, pero que un dia o altre, si vols vendre la siga resolutiva, siga fàcil de traure-la. Mm. Que has fet una, una inversió. Ahí está la diferencia entre eh, treballar eh, velant per al client a fer una venda. Ah. Nosaltres estem en el primer lloc i volem estar ahí. Veiem que i de són eh, quasi 40 anys i dona, sí. Me, confiança eh, al client eh, que pot acudir a Mar Blau Expertos immobiliaris, Eh, I en nom de tot l'equip de Telesafor, és un plaer, Muy Víctor, bien. eh, comptar amb una empresa puntera, una empresa referent eh, Gracias. del nostre territori, que treballa mm. més enllà de les fronteres sí. nostres locals i molt més comarcals, més enllà ja i en sí. àmbit internacional. Un plaer comptar com a, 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 Mar Blau Gracias. en el patrocini d'aixòs directes de l'àmbit esportiu. Eh, I això no fa més que començar. Clar, això ajuda molt a Gandia. És a dir, l'esport és, una, és un animissor econòmic. Avui en dia la paraula turisme que originalmente, ve del culturismo, la 80 Nava, a Tres, ciutats pero el tema de la cultura, era el, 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 el leitmotiv de la motivación a, a pernoctar fuera de tu casa. Es decir, yo me nanaba, voy a visitar, por ejemplo, Roma, y era un turismo cultural. Y si a través del tema se son con ese dos de que todo lo que motiva a una persona a dormir fuera de su casa es turismo. El turismo deportivo hay que velar y potenciarlo. El turismo gastronómico... hay que velar i potenciar-lo. El turisme de sol y playa ha sigut i és, yes, continua seguint, el motor número uno que tenim, però hem de complementar-lo en els altres tipus de turisme. Això és el que jo pensé. Así es, Víctor eh, Timoner, muchísimas gracias, gracias a vosotros. y un placer que nos obliga a compartir este spy eh, vale. en una de las, oficinas, de las tres oficinas vale. de Marblau Expertos vale. Inmobiliarios. Gracias. A vosotros. Vale. Pues déjennos el punto y final, desde así, desde una de las tres oficinas de Marblau Expertos Inmobiliarios, que ya han visto, van a cumplir, van capas 40 times experiencia, profesionalidad y saber lo que busca el cliente. Pueden tomar. Así, pero hasta para no resmés. Gracias por la seguridad compañía y física al próximo programa. De verdad que si no lo tienes es porque no quieres, con Adamo tienes la fibra más rápida del país, nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta mil megas y ahora. Y hasta verano, durante los próximos seis meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Damo, a casa, la fibra más rápida del país.